La Volta Ciclista a Catalunya tornarà a passar per Olot aquest dimarts i dimecres. La cursa més important del territori català provocarà importants afectacions viàries a la ciutat. La prova travessarà la comarca en dues de les etapes reina de la cursa. Aquest dimarts passarà per la ciutat la segona etapa de la Volta Ciclista, amb inici a Mataró i final a Baltir 2000. La sortida s'ha previst aproximadament a la una del migdia a Mataró i es preveu que els participants passin per Olot pels vols de 3:45 de la tarda. El grup arribarà provinent de les preses al centre de la ciutat, accediran a Olot per l'Avinguda Santa Coloma, passaran pel Passeig de Barcelona, plaça Clarà, carrer Pare Roca, Avinguda Reis Catòlics, carretera de Sant Joan de les Abadeses i rotonda de l'Avinguda Europa fins al barri de l'Hostal del Sol per continuar el seu recorregut cap a Vallfogona del Ripollès. Per aquest motiu, la circulació per aquestes vies quedarà restringida aproximadament a partir de les 3 fins a 4:45 de la tarda. L'endemà dimecres, la tercera etapa arrencarà des d'Olost i els ciclistes passaran per Olot en direcció a la Molina. Els ciclistes arribaran procedents de les preses i passaran per l'Avinguda Santa Coloma, l'Avinguda Sant Jordi, el carrer Portbou, la rotonda de la Rodona, la carretera de la Canya i la rotonda de la carretera de la Canya. En aquesta ocasió, el pas per la comarca serà pels vols a les 2 del migdia i quedarà restringida aproximadament la circulació a partir de 2:45 i fins aproximadament les 3 de la tarda. La Volta Ciclista a Catalunya és la tercera prova ciclista més antiga del món, només per darrere del Tour de França i el Giro d'Itàlia. La Volta a Catalunya no passava per la Garrotxa des de l'edició del 2019.